Per aquest Sant Jordi tinc la proposta amb més gust i és brindar amb el Abadal Rosat l'anyada 2018, perquè va ser molt continental i això en copa vol dir que té aquesta maduixeta, aquesta cirera d'arbós, un copatge de Cabernet Sauvignon i Sumoll que després en boca ens dona una acidesa, una amplitud que pot maridar no només en moments molt xulos literàriament parlant, sinó que també amb pastes, amb especials. Recordeu que el vi rosat té molt de joc, molta versatilitat. No us penseu que és això de, ah, tu demanes peix i jo carn, vinga, un rosat. No, el rosat té personalitat pròpia. És més, està en el pòdium dels vins d'alta qualitat. Com deia Omar Khayyam, que és el poeta del vi i de les roses, hi ha moltíssima literatura amb una copa de vi. Així que brindo perquè aquest Sant Jordi sigui molt especial i ens puguem veure també les roses. Xin, xin!